Que tu no vas al l'altre. No tinc casco. Aquí toqui ara, va, vinga, pugem. Vinga, com tenim tota la tribu? Tots a caminar. Adéu. No havies pujat amb el nene, no? Bueno, Me costa mantenerlo. És xulo això, eh? Sí. Ja, ja ho amb tot, amb roba, amb tot, claro, que produeix això uns gastos, un petroli, una gasolina, tot és un... de allò que pensem. Nosaltres pensem comprar un xip llarcer, que és una tonteria, i tindrem, perquè si en 5 comprem 10, ja estàs manipulant un sistema i entres. Aneu pintant, ajudeu-los a pintar. Ala. Són 10, és gratis, cobraràs igual. I si mai voleu fer classes, doncs no hem eliminat. Jo sé que ven a la Camarga, Més tarden molt. però per a que realment es invita que diguis, bueno, ara... Els cos enrere, els peus una miqueta endavant i afluixa una miqueta més mà. Els cos enrere, els peus endavant, i afluixa les mans. Aquí seran les mans així endavant. Així, veus com ens endavant? Perquè tu vagis en equilibri al cavall. Quan el cavall baixa, tu estàs aquí al enrere.